La Barceloneta va acollir en 1842 la primera fàbrica de gas a Catalunya i a la resta de l'Estat. Els treballadors eren majoritàriament de la Barceloneta. La companyia, que en els millors moments va arribar a tenir 700 assalariats, aviat es va convertir en un punt de referència al barri. I era una fàbrica oberta al barri, és a dir, podem trobar molts testimonis de gent més gran que recorda haver entrat a la fàbrica amb els seus pares perquè s'obrien les dutxes, s'obria el servei metge, fins i tot part del sou anava també amb carbó. Però no només se'n beneficiaven els treballadors, ja que de la matèria primera rebutjada se n'aprofitava una part del somorrostro. L'empresa va viure ampliacions successives amb la incorporació de nous elements, alguns dels quals modernistes com la Torre de les Aigües. Posteriorment va anar-se fent diferents fases, ampliant-se en diferents fases fins que aquesta mateixa fàbrica va poder abastir fins al barri de Gràcia o Sant Gervasi. El 1989 va acabar l'activitat de la fàbrica de gas a la Barceloneta. Va tenir molt a veure amb l'arribada del gas natural i a la vegada amb el fet que anomenessin Barcelona seu olímpica l'any 92 i que per tant aquests terrenys es cedien a l'Ajuntament també per tot el que era la reforma de la façana de mar. La demolició de les fàbriques després de 150 anys al barri no va suposar, però, la desaparició de tots els seus elements, alguns dels quals encara avui són visibles.